L'Ateneu Flor de Maig ha tornat a obrir les portes. Un grup de veïns i entitats del Poble Nou han ocupat l'espai amb la voluntat de recuperar-lo com a centre cultural i social per al barri. També demanen a l'Ajuntament que requalifiqui l'edifici com a equipament públic. 4 mesos i mig després, la clau de l'Ateneu ha tornat als veïns. Almenys de moment, ja que l'edifici és una propietat privada. Per tant, si els propietaris interposen una denúncia i el jutge n'ordena el desallotjament, els Mossos d'Esquadra hi podrien actuar. La voluntat de la plataforma Recuperem la Flor de Maig és clara. En tot cas, entenem que nosaltres, la plataforma, parlarem amb l'Ajuntament i amb les diferents entitats per veure si es pot treure una sortida de tot això. Després de les diverses assemblees que s'han celebrat al llarg de la setmana, el col·lectiu comença a tenir clar quin és el camí a seguir. Que no veiem treballar per una recuperació a curt termini i això veiem una recuperació a llarg termini. Per 2 motius principals. El primer era més un motiu històric, o sigui que veiem que hi havia molts espais de cooperatives que s'estaven perdent, i per altra banda perquè creiem que és una promesa de l'Ajuntament de l'any 79 que simplement també estem demanant que es faci efectiva. Des del consistori s'està seguint el tema i ja han fet un primer pas. Han enviat una carta a la coordinadora d'entitats del Poble Nou, en què els informen que han iniciat els tràmits per canviar la qualificació de l'edifici i convertir-lo en equipament. Des de l'associació de veïns no ho consideren suficient. L'Ajuntament s'ha d'implicar, que és una mica que dèiem l'altre dia. No pot ser que faci aquest tràmit ara administratiu i ja veurem quan avançarem o farem algun pas més. O sigui, l'associació de veïns volem que d'alguna manera l'Ajuntament s'impliqui. L'any 1978 els veïns ja reclamaven la Flor de Maig per al barri. 34 anys després, la reivindicació continua. A l'històric edifici de la Flor de Maig del Poble Nou torna a haver-hi activitat. Diversos col·lectius han reobert les portes, tancades fa 5 mesos quan l'Ajuntament de Barcelona va decidir deixar de pagar el lloguer perquè el considerava massa elevat. La plataforma Recuperem la Flor de Maig elabora un projecte perquè torni a ser un referent per al moviment cooperatiu. La cooperativa obrera La Flor de Maig va construir la seu al Poble Nou el 1896, un gran edifici amb magatzems, botiga de comestibles, obradors i espais socials. Les cooperatives van néixer per abaratir els productes de primera necessitat i amb els beneficis crear biblioteques, escoles i atenció sanitària. La Flor de Maig va ser la més important de Catalunya, amb diverses sucursals i una granja a Cerdanyola per la producció i l'esbarjo. Després de la Guerra Civil es va dissoldre, com la majoria de cooperatives, però en democràcia els veïns van reivindicar l'edifici, que va ser el bressol de moltes entitats del Poble Nou. Ara els ocupants de l'edifici somien recuperar l'esperit originari. Aquest és un espai històric al Poble Nou pel que fa al cooperativisme obrer i és l'únic que queda, i llavors al recuperar-lo pot ser un espai fantàstic per les cooperatives de consum, la seu per exemple d'una de les 4 cooperatives que hi ha al barri de consum, i ser un espai de coordinació entre aquestes 4 cooperatives. Al mes de juny el districte de Sant Martí va demanar que es valori la requalificació de la finca de propietat privada com a equipament. La plataforma Recuperem la Flor de Maig elabora una proposta de futur, amb el suport de l'Associació de Veïns del Poble Nou i una vintena d'entitats, i demana més implicació a l'Ajuntament.